avui em ve molt de gust presentar-vos un director de cor i compositor londinenc que potser us sorprendrà si us dic que és actualment el compositor anglès més interpretat arreu del món. Es tracta de John Rutter, qui està celebrant els seus 70 anys i l'hem volgut tenir convidat aquí al Palau de la Música en un concert que farem ara el mes de novembre. És un dels directors del panorama internacional que més ha reivindicat l'art coral com una ocasió de demostrar tot allò de positiu que pot crear una bona harmonia entre els homes. A church or a school without a choir is like a body without a soul. We have to have a soul in our lives. Però també l'han fet molt famós arreu del món les seves nadales. Té una col·lecció extensíssima i a més ell organitza a Londres uns concerts que tenen sempre un èxit enorme amb dates nadalenques. Això ha fet que molts, de manera simpàtica, l'hagin acabat anomenant Mr. Christmas. Al marge de la seva faceta com a compositor, John Rutter és un gran director de cor, és un dels degans de la direcció coral a Anglaterra i bé, també és titular i fundador d'un dels cors professionals més importants del país, com és els Cambridge Singers. Dintre tota la seva producció musical, una de les obres que cal destacar és el Magnificat, que és l'obra que podrem sentir. És un plaer per al Cor de Noies i el Cor Jove de l'Orfeó Català participar en aquest projecte. El Magnificat de John Rutter és una obra amb la que hem gaudit moltíssim i en la que esperem que el públic pugui gaudir. És una obra d'una gran frescor, és una obra amable, amb la qual estem segurs doncs, que tot el públic gaudirà molt. O sigui que us convidem a tots a venir el proper dia 26 al Palau.